seva resposta. Enric o Mònica, quan vulgueu. Vale. Has de apretar ahí. Ay, por ahí. Ahí, Nacho. Bueno, bon dia a totes i a tots. Efectivament, els treballadors i les treballadores no sou els culpables i volia dir-vos dues coses. Una, valorar la situació i dos, explicar-vos la nostra proposta. Abans de donar-li el micro a Mònica Oltra, la nostra candidata. És inaudit, increïble, tindre que patir el Guantánamo de la direcció del Partit Popular. És inaudit que en una democràcia com la nostra no puguem fer una reunió en les instal·lacions de Radio Televisió Valenciana que són nostres perquè nosaltres les paguem a través dels nostres impostos. És una autèntica vergonya democràtica i és una explicació de que el PP com ha degradat la nostra democràcia. Dir-vos que no esteu sols i no esteu soles, sinó que som la majoria dels ciutadans i de ciutadanes que volem recuperar Radio Televisió Valenciana per a lo que va ser creada, per a un servei públic i de qualitat. I els treballadors i les treballadores no sou els responsables. Els únics culpables és una direcció que ha mangonejat Radio Televisió Valenciana per al servei del partit de torn. Bàsicament el PP i per desgràcia el PSOE s'ho va deixar molt facilet. Dir-vos que el nostre compromís és amb una radiotelevisió pública valenciana i de qualitat. I que si n'hi ha canvi, que anem a treballar pel canvi, Radio Televisió Valenciana continuarà existint com a servei públic, amb un contracte programa que siga un element fonamental per a impulsar les nostres indústries culturals i com un element d'identitat, de progrés i d'avantguarda del nostre poble. Per tant, no anem a suprimir Radio Televisió Valenciana, sinó que anem a fer-la un servei públic. Això costarà diners, evidentment, perquè és un servei públic. I nosaltres ens comprometem a fer un contracte programa de 170, 160, 180 milions d'euros. Ja ho veurem, perquè Radio Televisió Valenciana és un instrument fonamental per al nostre creixement com a poble i per a les nostres indústries. Farem, sobretot, que evitarem que el pasteleo que s'ha fet des de fa tant de temps en el Consell d'Administració de Radio Televisió Valenciana s'acabe. Sabeu que n'hi ha una minoria de bloqueig si no n'hi ha canvi. I per desgràcia s'ha pastelejat massa per a no crear un ens objectiu per a que sigueu els professionals els que dirigiu en criteris professionals, econòmics i professionals periodístics Radio Televisió Valenciana. Ens comprometem a fer el Consell de l'Audiovisual Valencià un organisme per a que els partits polítics i els governs de tots no continuen mangonejant la informació que heu d'elaborar els professionals. Sabeu que tenim una minoria de bloqueig i que per desgràcia no s'ha utilitzat mai. Eixe pasteleo immundo amb el partit del poder s'ha d'acabar i hem de rebel·lar-nos democràticament, cívicament, pacíficament per a recuperar Radio Televisió Valenciana per a la ciutadania. Acabe. Tots a votar. Qui vota en blanc votarà a favor del partit majoritari que segons les enquestes que ells han fet és el PP. Demanem participació a tota la gent, que no es quede ningú a casa perquè el canvi és possible i nosaltres treballarem per a que aquest canvi també es produïsca a la Radio Televisió Valenciana, que és la nostra. Moltes gràcies i endavant. Sí, has de apretar el botón. A ver. Hola, bon dia. Se sent? Sí. Bon dia. Bueno, hem volgut estar ací. Avui, en realitat, volíem entrar i poder parlar un poquet més civilitzadament, però en tot cas, este Guantánamo informatiu en el que ens tenen a este costat de la reixa, que és una reixa de la vergonya, encara que estiga pintada de blanc. Afortunadament per baix ja s'està podrint i jo crec que això també és un símbol de que haurà de caure en un moment o altre. Nosaltres entenem que dos diputats, perquè nosaltres a banda de candidats som diputats de les Corts Valencianes, no puguem accedir a unes instal·lacions tan importants com són l'ens de Radio Televisió Valenciana, la televisió pública de tots els valencians i valencianes, és un símbol de fins a quin punt la davallada democràtica del nostre país està tenint ja tintes absolutament intolerables i dramàtics. Em sap molt de greu veure-vos així, a través de la reixa esta, però en tot cas sí, sabeu que estem d'acord a l'altre costat, i estem amb vosaltres, en primer lloc, per a sumar-nos a la vostra pancarta,
Els treballadors no són els culpables, des de luego no sou els culpables de la situació de Radio Televisió Valenciana, igual que la resta de treballadors no són els culpables de la crisi, encara que sembla ser que la solució a l'actual crisi econòmica passa una altra vegada per retallar els drets dels treballadors. La dialèctica sempre és la mateixa i en aquest cas també en Radio Televisió Valenciana. Fins a quin punt també ha plegat la devaluació i la degradació de Radio Televisió Valenciana ho mostra com un personatge com Vicente Sanz va plegar a ser el director de Recursos Humans. Jo ho sent molt, este tema s'ha tapat amb sorra, no se vol parlar d'este tema, però aquest tema està ahí. Este senyor que se va convertir en un dels majors caciques de Canal 9, que no només ha trepitjat els drets dels treballadors, perquè és un símbol de com el caciquisme i la sensació d'impunitat en el poder i del poder il·limitat porta a fer polítiques en les quals n'hi ha un amo i n'hi ha uns súbdits, no només això, sinó que l'amo fins i tot es va creure amb el dret de pernada, el dret de cuixa, sobre les dones treballadores d'este centre. Jo vull recordar-ho perquè crec que les coses no s'han d'oblidar, i per a fer justícia, el primer és que no hem d'oblidar les coses. Fins a aquest punt de degradació ha arribat esta televisió valenciana i per això, des de Compromís, nosaltres anem a lluitar, no perquè se tanque, perquè nosaltres hem sigut des de sempre defensors de la nostra radiotelevisió pública, també com un ens normalitzador de la nostra llengua, de la nostra cultura, de la nostra història. I per tant, nosaltres anem a apostar per aquest servei públic que se mereixem els valencians i valencianes, per aquesta televisió que ens faça sentir orgullosos de tindre una televisió pública i de pagar una televisió pública. I per tant, una televisió que ens reflectisca com a poble digne i no com el que ara sembla ser que hem de patir la imatge pública que tenim d'un poble inculte, que no llits, que vota a polítics corruptes i que en definitiva té un govern que sembla més un govern d'un país poc desenvolupat democràticament que d'un país que vol ser avançat i democràtic. Per tant, per a nosaltres, Televisió Valenciana, com deia Enric, és una eina fonamental. El valor més gran de Televisió Valenciana són els seus treballadors i treballadores i, per tant, ahir anem a estar amb el valor més gran de Radio Televisió Valenciana, que precisament sou tots vosaltres. Moltíssimes gràcies. És increïble que l'únic que funciona en l'audiència siguin les produccions pròpies. Han tardat 25 anys en descobrir-ho, les produccions de ficció valenciana, tot i que les productores no cobren. Bé, això és el que hem de fer és veure el deute de Radio Televisió Valenciana, veure una estabilitat per al grup Radio Televisió Valenciana, que estaria en base a un contracte programa anual, i evidentment s'hauran de retallar despeses superflues. Per exemple, tots els enxufats, ha dit, de Vicente Sanz, que vaig entremolant, perquè així n'hi ha molts professionals molt dignes, però tots els enxufats en una simple entrevista, per ser amiguitos de l'alma, que se vagin preocupant perquè aquestes persones no aprofiten. Afortunadament, com ha dit Mònica, tenim grandíssims professionals i nosaltres mantindrem l'estabilitat laboral i la millora de les condicions laborals, perquè, torno a repetir, Radio Televisió Valenciana és un instrument fonamental per a la nostra autonomia. Uy, el vídeo. No me puedo Una manifestación.